Bona tarda. Intentaré parlar-li de vostè tota la intervenció, que sap com costa. Moltes gràcies també al Ramon. Em sumo, com sempre, a la feina dels treballadors i, a més, s'ha de reconèixer. Ens trobem avui, és un dia important per la ciutat. Vull saludar també les autoritats, el conjunt dels veïns que avui volen acompanyar el comiat a l'alcaldessa. Penso que és un dia important per la ciutat i està bé que se li doni la importància que mereix. Per tant, en les intervencions que m'han precedit i les que jo entenc que sentirem aquests dies, jo crec que es ressaltarà la seva vàlua com a persona i es posarà de relleu la seva qualitat humana, que jo mateixa penso i he comprovat que té. I des del meu grup volem fer un apunt, perquè penso que s'ha de subratllar quan una persona té qualitat humana, però a més la seva impecable solidaritat antirepressiva cap als meus companys i cap a mi mateixa, que sempre he sentit i que li vull deixar dit avui en acte que la tindrà sempre de tornada per part nostra. Ara bé, ni a mi ni als meus companys, la ciutadania ens ha escollit per parlar precisament d'això, dels trets caracterials de les persones, ni que aquestes tinguin una gran qualitat humana, ni que estiguin a govern, ni que siguin especialment amables. La gent que just fa 3 anys ens va posar com a caps de l'oposició ho va fer perquè féssim política, i això és el que humilment hem fet i seguim intentant fer. També avui. Perquè és cert que vostè tanca una etapa personal i per vostè avui és un dia molt important a nivell personal. Però també és cert, i especialment, que el que avui ens té aquí és que es tanca una etapa amb responsabilitat col·lectiva de prop de 20 anys en aquest Ajuntament i, per tant, una etapa important de construcció de model de ciutat. És vostè gairebé la responsable última de totes les etapes d'aquest model i de les polítiques implementades. De les coses bones que vostè sap que li sabem reconèixer a vostè i l'equip de govern i que les reconeixem, però també de les dolentes. I aquests dies que l'hem escoltat amb atenció, avui i ahir, en roda de premsa, hem de dir-li, per enèsima vegada, que l'autocrítica no és el seu fort. La primera de les qüestions és que creiem que el que està fent avui ho hauria de fer el 24 de maig del 2009. I no li direm que ens sembla bé que marxi un any abans d'acabar el mandat amb projectes engegats i d'altres que no se sap com acabaran, perquè entenem que el compromís precisament que vostè tenia no era amb nosaltres, sinó amb la ciutadania. En tot cas, ho respectem com no pot ser d'altra manera, que és una frase que en aquest ple es diu cada dia. Així doncs, PGM, Torre Negra, Biblioteca, el Pla de Millora dels Barris, 3% fins i tot, estan encara lluny de resoldre's i seran, sense vostè com a testimoni. Avui farem, per tant, una crítica política a la que pensem que ha estat, i així vostè mateixa ho reconeix, l'artífex, o un dels artífecs, evidentment mai és responsabilitat d'una sola persona, del model de ciutat de Sant Cugat. I ho farem en base al que vostè mateixa feia en el seu balanç de mandat. I ja entenem, ja ho entenem, que és un guió marcat de comiat i que els guions a vegades aguanten totes les paraules i que vol deixar un bon gust de boca en tothom i que segurament també s'ho mereix, que vol remarcar la trajectòria personal, però també entenem que hi haurà qui això li farà. I entenem que tenim visions absolutament contraposades i models molt diferenciats, però realment estem astorats que la seva valoració d'aquest mandat escurçat subratlli la seva lluita perquè ningú es quedés enrere, accentués que Sant Cugat és líder, encara no sabem ben bé de què, i es vantés dels índexs socioeconòmics dels habitants santcugatencs. I finalment es felicitava per la planificació urbanística que titllava de competitiva. És curiós, jo he fet l'exercici de repassar el que deia al principi del mandat, és curiós que al final del mandat i amb la mirada posada en un lloc de gestió público-privada faci una anàlisi tan diferent del que feia a l'inici. Jo li he volgut recordar una frase que a mi em va encisar quan vostè va citar la filòsofa nord-americana Martha Nussbaum, que feia una proposta de desenvolupament humà basat en la creació de capacitats, intentava trencar la convenció establerta per mesurar el desenvolupament de les nacions i els territoris a través del producte interior brut o de la renta per càpita. I ahir, en canvi, malauradament, per valorar l'èxit del model de ciutat, feia servir paraules més pròpies del lliure mercat o de la competència. Parlava de model urbanístic competitiu, parla sovint d'escala humana i nosaltres volem posar el contrapunt en aquest balanç polític. Aquest model urbanístic, que és dels més insostenibles, a vostè li sembla d'escala humana i li sembla competitiu. I en això sí que li donem la raó, segurament sí que ho és de competitiu, però com s'imagina, per arribar a una altra conclusió. Vostès han deixat que la llei del més fort s'imposés sense el contrapunt de l'Ajuntament. I li recordo també en el seu discurs d'investidura on no hi havia ni una sola paraula dedicada a l'habitatge, ni una tan sols. Es vanagloriaven dels índexs socioeconòmics, en el que espero que només sigués un error de càlcul o que els hagi traït l'inconscient, però em temo que més que un error
respon a un tipus de política. Han deixat que aquesta ciutat expulsés les classes populars mentre vostès s'ho miraven. Han generat un model basat en l'especulació mentre podien fer coses per generar cohesió, com per exemple, per dir-ne alguna, i ja n'han sentit moltíssimes de part nostra de propostes, un mapa escolar racional, han obert la porta a la indústria a les escoles d'elit a la perifèria. Aquest efecte crida sembla que mai els molesta. No sé per què creuen que és just vanagloriar-se dels índexs socioeconòmics en la ciutat més desigual del país. No entenem per què no els fa rubor remarcar lo bé que viu la gent quan saben positivament, en l'accepció filosòfica, positivament, que cada dia, i vostè ho reconeixia en una entrevista en un mitjà local, la ciutat expulsa veïns. Nosaltres no podem en absolut donar per bo aquesta avaluació. Miri, Ciutadans sempre es diu que vostè no governa per tothom. I estem d'acord, per motius evidentment diferents que els de Ciutadans, no es pot governar mai per tothom, això és una obvietat. Però vostè i el seu llegat han deixat a la intempèrie les classes populars d'aquesta ciutat. Han governat per uns pocs i han deixat que la llei de l'oferta i la demanda fes la resta. I ens sap greu, però nosaltres ens sentim en l'obligació absoluta de dir-ho. He tatxat moltes coses perquè m'han dit 3 minuts, sí, clar. Bé. Vostè parlava de la importància dels indicadors i del treball planificat, i amb això li dono la raó, però pensem que la improvisació amb algunes qüestions cabdals, com per exemple amb les polítiques d'habitatge, que és sabuda, ha sigut massa elevada. Però li parlaré d'una que sé, i em sap greu, que li sabrà greu a vostè també, almenys pel que vostè ha manifestat en aquests darrers 3 anys de mandat. L'hem sentida posicionar-se a favor amb il·lusió, jo haig de dir, estic contenta de per fi tenir una alcaldessa, m'hagués agradat ser a mi, però estic contenta que per fi tinguem una alcaldessa, i l'he sentit moltes vegades posicionar-se a favor dels drets de les dones i en contra de la desigualtat i la violència a la que estem sotmeses, i això li agraeixo perquè els compromisos públics són absolutament imprescindibles. Però li hem de dir que hem sigut testimonis de com les paraules no passaven a fets, i això es deu bàsicament a que vostè havia de liderar, implementar, supervisar i creure les polítiques de gènere, i no hi era. Es deu a que potser va pensar que n'hi havia prou en dir-se feminista, al que li hem de contestar que a més s'han de fer polítiques feministes. Un altre element que no podem deixar abans d'acomiadar-nos de dir-li és que reconeixem que vostè ha fet passos per lluitar contra la vella política i li ho reconec perquè ve d'un partit hereu d'aquesta vella política que ho ha intentat en molts elements. Soc perfectament capaç de reconèixer-ho. Però també li he de subratllar la decepció majúscula que vam sentir en el nostre grup en el tractament del cas del transfuguisme ens va decebre i molt, perquè pensem que van jugar alguns interessos de partit més que la pròpia sentit comú i la honradesa. I finalment, senyora Conesa, he aconseguit encara parlar de vostè, marxa sense donar una explicació suficientment plausible del robatori sistematitzat que es va fer a la nostra ciutat. Una querella que mai arribarà i l'autocrítica pel següent. I amb una mica de sort, amb el que duren els processos judicials, ja podran dir allò d'estem parlant d'uns fets de fa molts anys, quadratura del cercle i circulin. Malauradament, aquesta és la dinàmica de la impunitat, el cercle viciós de la impunitat de la corrupció. Finalment, per acabar, espero efectivament que tingui moltíssima sort en el seu nou lloc. Espero que hagi rebut de la nostra tasca, que l'hem fet amb tota la humilitat i amb la voluntat absoluta de ser propositius, ser crítics, ser rigorosos i ser lleials amb el bé comú, fugint dels titulars i fugint de les males pràctiques que també, efectivament, afecten a la política municipal. Esperem que no perdi aquesta qualitat humana que té, perquè sabem que la política a vegades la posa en joc i li desitgem doncs, molta sort. Moltes gràcies.